Elenia descubre el futuro más allá del horizonte. Yasmín, hacer reír te hace feliz. Todas mujeres con esencia común. Ru, moda reciclada para gente con principios. Consigue tu bolso Ru en boutiques autorizadas y en la tienda oficial online. Des del seu descobriment fa 790.000 anys, el foc ha tingut un màgic poder d'atracció per a nens i adults. Però quan aquest poder incendiari s'uneix a la mitologia dels dracs i els satans, l'efecte és multiplicador. Avui parlarem de foc, de mitologia i de diables, i per això hem entrevistat una colla que mantenen una relació molt especial amb el foc, els Diables de Casablanca. Enguany fan el seu 25è aniversari i ens parlaran del que significa el foc per a la seva gent. Els Diables de Casablanca neixen el 1989, ara estem celebrant el 25è aniversari, i neixen sobretot de la il·lusió d'uns joves del barri, sobretot un grup molt gran de la plaça Joan 23, i amb molta empenta i il·lusió per portar la cultura popular i tradicional catalana amb el món del foc. A mi sempre m'havien agradat els petards i Sant Joan i totes aquestes coses, i l'olor de pirotècnia em va agradar força. Les persones que hi havia, va haver-hi molt bon rotllo, i a partir d'aquí ja em vaig enganxar totalment. Que ja tenia els meus anys, que jo mai a la vida hagués pogut pensar que podria entrar a ser diable, i mira, sense donar-me en compte, vaig entrant a la colla i a la dinàmica de la colla i fins avui. Des de petit que porto veient els diables i sortint amb ells, i mira, és com una inquietud que et surt de començar com a diable i de dir per què no jugar amb el foc? I començar, jo què sé, fent el tonto una mica amb els malabars, i a partir d'allà començant a fer-ho seriosament, i mira, d'allà va sortir el grup i mira, no sé, ve d'afició. Jo crec que des de fa molts anys ja el foc és com una font de vida i fa gaudir sobretot a les festes majors de Catalunya. El foc és un element molt important, ja que és l'element que tanca les festes amb el seu piru musical o castell de focs, i el correfoc és un dels actes més emblemàtics i que més gent atrau de la festa major de qualsevol poble, inclús d'aquí Sant Boi. I als nens els encanta, ja podem veure a Sant Joan, veus que tots els carrers estan ple de foc, tots els carrers hi ha nens tirant petards, i és una cosa que crida molt l'atenció a la gent. Jo crec que els Diables, més que res perquè la colla Diables sigui més unida, vam començar a fer una mica sortides fora del nostre país, diguéssim. Això sempre t'agrada, perquè jo ja tinc quasi 60 anys, amb nens i nenes, que podíem dir nens i nenes de 15, 16 anys, i després ja el gruix, que ja és una mica més gran, és lo maco. No seria maco tindre una colla que només fossin de la gent de la meva edat. Seria una colla que podria sortir molt bé, però que no seria el mateix. No crec que pogués representar la cultura com la representa ara amb aquest tipus de gent. Conjuntament amb els Diables, tota la vida hi ha hagut un grup de percussió que els hi acompanyàvem, un grup de tabalers que li donaven el toc de música i de gresca a la festa. Ells posaven el foc i nosaltres la música per ballar, per passar-s'ho bé. Llavors, nosaltres portem molts anys acompanyant els nostres Diables. Llavors és una forma de gaudir la festa, de gaudir del foc des de la barrera i passant-s'ho molt bé. Ara nosaltres tenim, és que són 60 socis, i també tenim a part molta gent que ve a fer també altres tasques depenent la moguda que organitzem, ve molta gent a col·laborar. Un dels nostres primers viatges que vam fer va ser a Rússia, un país exòtic, un país on tenia el seu què, ens va costar molt, però sí que vam aconseguir que molta part de la colla fes un viatge internacional. A l'arribar a Rússia el que vam aconseguir va ser la primera actuació en un orfenat, amb el qual sempre prestàvem una ajuda, fer un espectacle que el nostre públic principal eren els nens d'aquest orfenat.
va ser un gran èxit tant per l'orfenat com pels propis diables, que s'ho van passar pipa, van disfrutar, inclús ploraven. Per una anècdota molt concreta que era, quan va acabar l'espectacle de foc, aquest orfenat tenia uns jardins, i tots els nens de l'orfenat se'n van anar a buscar una flor, i aquesta flor li donaven, a cada diable li donaven una flor de la que havien cultivat ells. Això va ser una experiència única. Jo faig les carioques, que les carioques són unes cordes que porten una bola de foc avall, que són les que tu vas movent amb les dues mans. Mira, va haver una actuació en la que, clar, mai et penses que et passarà res perquè portes molts anys fent foc, no? Llavors, va haver una actuació que va ser al Prat, crec que va ser, en la que estava fent malabars tranquil·lament i se'm va encendre la samarreta, sense voler. I clar, jo seguia fent malabars perquè, clar, estàs acostumbrat a tindre la calor aquella al teu costat i no t'enteraves. I fins que la gent no em va dir que estava ardent, doncs no em vaig treure la samarreta. I mira, ja està. En el correfoc, la missió meva és anar donant foc, anar vigilant que la pirotècnia es vagi cremant correctament bé, que hi hagi una dinàmica bona i que el correfoc funcioni com ha de funcionar. Quan ens ha vingut a veure Estopa tocant, que ens vam posar molt nerviosos i jo soc el que més o menys dirigeix el grup, i al moment en què va venir Estopa, clar, tothom va començar a mirar Estopa i a mi ningú em mirava. Per tant, jo canviava de ritme, jo feia tot, però aquí ningú em mirava, vamos. Va sonar bé i bueno, va quedar bé, crec que els hi va agradar. Per Sant Joan no et facis mal, i aquest projecte consisteix en que setmanes abans de Sant Joan passem per totes les escoles de Sant Boi, conjuntament amb Protecció Civil i la Creu Roja, explicant una miqueta com s'ha de funcionar el dia de Sant Joan. Per què? Relacionem els petardos com a diables amb els petardos que llencen el dia de Sant Joan. Intentant una mica explicant la teoria d'on venen els petardos, com es fabriquen, que fem tota una horeta de teoria, com s'ha de curar una ferida, com s'ha de reaccionar al carrer quan hi ha un accident amb Protecció Civil, el tema de les fogueres, i per una altra part fem una horeta de pràctica com els nens han d'encendre un petard, a on i de quina manera. Ja en l'any 96, em sembla que va començar, bueno, l'any 96, el Rufino, el drac de l'escola on vaig, doncs el vam començar a portar nosaltres, i l'any 2001 doncs, el Rubricatus, que és l'últim drac, que aquest és de la colla nostra. I aquests són els 3 dracs que ja cadascú té el seu símbol i té la seva història i així. Hi ha moltes generacions que ho van iniciar, que ho van anar deixant i deixant a futures generacions més joves. Nosaltres sempre pensem el mateix, som els més joves, som els que hem d'engrescar que la colla que tants anys porten tirant endavant continuï tirant endavant. Ui, desitjos, jo crec que els he complet tots. A l'edat que tinc, el desig és que la colla segueixi quan jo no estigui. Per mi, jo estic molt content amb el que he fet, com està la colla en aquest moment, i bueno, que segueixi així. I després que segueixi, perquè al final i al cabo la colla no, ni molt menys és ni un president ni un cap de colla. La colla porta 25 anys i som tots. I hi ha gent, han hagut moments molt durs, amb 9 persones a la colla, i moments com ara que són 60 persones a la colla. Però que segueixi com està i que, bueno, sempre que es pugui millorar una miqueta, sempre millorant una mica. Després de tot un dia de convivència amb aquests diables, vam detectar que la seva tasca rememora els valors de l'amistat, la cohesió social, el treball en equip i la solidaritat. Només cal escoltar-los atentament i observar la brillantor als seus ulls.